qualche parte. Abbiamo un problema? No, non è un problema. Bueno, pues acá está. Ahí va la guapa, ¿eh? Sí, para contar la noticia.
IGSD Fòbiques. Si veus o pateixes una agressió, no estàs sola. Pots dirigir-te al punt Lilei Multicolor o trucar al telèfon 622-48-3113. Juntes som més fortes. Cap agressió sense resposta. Benvingudes a la Imaginada. L'acte és a punt de començar. Demanem que silencieu els vostres telèfons mòbils. Recordeu que heu de portar la mascareta i mantenir les distàncies de seguretat en tot moment. La sortida serà de forma esglaonada. Us demanem que seguiu les indicacions de l'organització i el personal de sala. Moltes gràcies per la vostra col·laboració i desitgem que gaudiu d'aquest acte.